les sobres de renovación y refuerzo de la seguridad vial en la carretera que conecta Giria a Malcublas podrán comenzar la inminente. Ayer se van a avanzar a el presidente de la Diputación, Jorge Rodríguez, y el diputado de Carreteres, Pablo Seguí. que han explicat els detalls d'un projecte que comptarà amb una inversió global de 8,5 milions d'euros i que constarà de quatre fases. És la primera fase, que són 2.200.000 euros, i que és un primer tram en què passen més de 4.000 vehicles al dia. No sols hem volgut tindre present la millora de la seguretat viària, que és una cosa que ens ha guiat al llarg de tota la legislatura, sinó també l'aposta per les vies ciclopeatonals, per aquest altre usuari de la carretera, que en aquest cas, a més, és important, donat que és molta la gent que es desplaça fins a la cooperativa a treballar en, en bici. En l'acte de presentació han estat presents la diputada Mercedes Berenguer, així com alcaldes i alcaldesses de la zona. Entre ellos, Manolo Cibera, alcalde de Liria. poder conectar el casco urbano con uno de los principales centros empleadores de nuestra ciudad es una, era una necesidad, era una exigencia de nuestros vecinos y esa inmensa gratitud a la Diputación de Valencia. La actuación se iniciará en el tram de 3,2 kilómetros en el cual se sitúa la cooperativa vinícola de Liria, una de las carreteras más transitadas municipi del municipio y en entre las comarcas del Cam de Turia y Los Serranos.